Ell és la primera vegada que ve aquí, entre altres coses perquè no havia centre abans, clar. Però per aquesta zona sí que fa ja gairebé 10 anys, potser, que està fent el tun pràcticament cada any, no? I aquest any, doncs, bueno, l'hem tingut aquí, comencem, esperem poder continuar, esperem que durant molt de temps segueixi, a veure si el podem enganxar que es quedi, el qual seria un xollo, no sé jo com anirà això. I bé, hem triat el tema de la conferència l'hem triat així aleatòriament per un altre any, doncs si vosaltres voleu deixar-nos nota de coses que us interessin, podeu preparar una altra conferència i altres. Ell, si ve per més temps, també fa ensenyances, i llavors podem ja fer-ho més complet, no? Per tant, també el traductor, l'Albert Berguedà, que des que ell ve li fa la traducció, vull dir que es coneixen molt bé, són molt còmplices, se'n donareu compte que hi ha molta complicitat entre ells dos. I bé, crec que això l'audiència ho agraeix. El tema d'avui és el concepte de la reencarnació o la comprensió del terme reencarnació en la filosofia budista. So welcome everybody to the short teaching on reincarnation according to Buddhist tradition. Molt benvinguts tothom a aquesta petita lliçó que farem sobre meditació i sobre reencarnació d'acord amb el budisme. So before I start the lecture, I will do a short like a prayer or we call supplication to my teacher and Buddhas. Abans de començar faré una petita pregària, el que nosaltres diem una súplica als mestres. Dhamma jumde de shin shawan rajumba yang dawan zobe sangye ribada shazo dhamma de ora chaba jiden ke ba ge urdu ve khalo ge wala na me bala da me nam ge dhamma sangye jumde de pe ge wa shage to bala chazo lo chodo ke so cheo sangye chodo so go chono la chijo ba da ne ke so da ge chuje ge so da ge so sangye chodo so go chono ge wa da ne ge da ge chuje ge so da ge sangye chodo so go chono la chijo ba da ne ge 다기 주제기 위해서는 돌아 편제 상견 도바쇼 나몰라이게 돌아다니 주게 도보다 미게 도와주는 남자도 탐제기에 도다기 최된도 탐제기로 다 최된도. The reincarnation is a very profound subject actually. Hem de dir que la reencarnació és un subjecte molt profund. Because between our life and the reincarnation there is one interruption. Perquè hem de tindre present que entre la nostra vida i la reencarnació hi ha un període. And the interruption is death. Que és una interrupció, ha dit, que es diu mort. Okay. So we all have a life, human life. Tots tenim una vida humana. Which is quite obvious. We don't have to go detail. Això ja ho sabem, tots tenim una vida. But now, this human life, this very human life, which we all have right now, will cease with the death. So death is the final state of this life. Si aclarim que la nostra vida, tots tenim molt clar que la tenim, la vida humana té un final, i el final és la mort. And then, the big question is, what comes next? La gran pregunta és, i què ve després? So that's why it's profound. It's something not that easy to understand. Degut amb això és un tema profund, és un tema que no és fàcil d'entendre. Some kind of some stories which I have witnessed or which my friend had witnessed. I em referiré amb històries, amb successos que jo mateix he sigut testimoni o els meus amics han pogut presenciar. So the reincarnation is an English term. In Tibetan we called Yangsi. We call it Yangsi. En tibetà es diu Yangsi, el que nosaltres diem reencarnació. Yangsi means it's like another becoming, something like that. It means another becoming. Llavors, aquest terme es podria traduir com un altre tornar a començar o un altre tornar a ser. So right now we all have become human. So there's one becoming. O sigui que tots som humans, o sigui que nosaltres ja ens hem convertit en humans una vegada.
So when we die, what will we become again? So that is reincarnation. Yang si, another becoming. I al morir-se, el que pot passar més endavant és que tornem a ser. So this yang si, or the reincarnation, it has two different kinds. Aquesta reencarnació, o yang si, n'hi ha de dues maneres, dues classes. One is we call uncontrolled reincarnation, one is controlled reincarnation. O sigui que una seria la reencarnació incontrolada i l'altra seria la reencarnació controlada. So there are two. Similarly, when we die, there are two deaths, uncontrolled death or controlled death. I de la mateixa manera, quan un es mora, hi ha dues maneres de morir, controladament i descontroladament. But sometimes the controlled death is actually not death, so it's a deathless. El que passa és que a vegades aquesta mort controlada no és ben bé mort. Because you will ask, what is the definition of death? Vosaltres podeu preguntar llavors quina és la definició de mort. Because without understanding death, you cannot understand reincarnation. Perquè, primerament, sense entendre la mort, no es pot entendre la reencarnació. Okay. For example, even in this human life, we have many different parts of human life. For example, yesterday Lobsang and today's Lobsang. There are two Lobsang. En la nostra pròpia vida hi ha diferents línies, diferents vies. Diu, per exemple, jo mateix ahir era un, avui sóc un altre. For example, yesterday Lobsang ceases at yesterday 11:59, p.m. And then from 12 a.m. is today's Lobsang. I diguéssim que el Lobsang d'ahir just abans de la mitjanit és un, i un altre és a partir de primera hora d'avui cap a fins aquí. És un de diferent. But since there is no interruption between yesterday's Lobsang and today's Lobsang by death, we don't say that this is yesterday's reincarnation. We don't say that. El que no podem dir és que ell sigui la reencarnació d'ahir mateix perquè no hi ha hagut una interrupció. No hi ha hagut una interrupció entre el Lobsang d'ahir i el Lobsang d'avui. Okay. So now the definition of death is like this. We all are now human. We are living our life. La definició de la mort. Primer diem que nosaltres som éssers vius, vivim la nostra vida humana. So when we look in ourselves, we will find we have two main things, our body and our mind. Quan ens mirem, ens adonem que tenim dues coses principals, la ment i el cos. So our body, from the viewpoint of general people, like a common people, we have a gross body. This body we can touch, the flesh, blood, bone. These are the gross body. El cos, que nosaltres veiem òbviament, el cos que es pot tocar, que té carn i que té ossos, seria el cos en brut, diria. El cos. But there is a subtle body as well. I també tenim un cos subtil. Especially from the Buddhist tantric point of view, there is a very subtle body as well. Des del punt de vista budista tàntric, hi ha un cos subtil. Similarly, when we look at our mind, it also has a different level: gross mind, subtle mind, very subtle mind. Quan mirem la ment veiem també molts nivells. Aquí tenim diguéssim la ment bàsica, i n'hi ha una més subtil, i una altra més subtil, i una encara més subtil. Hi ha molts diferents graus de subtilitat a la nostra ment. So, why we have body and mind is because body and mind, they are dependent on each other. I nosaltres tenim tenim cos i tenim ment, i en tenim d'aquesta manera perquè un depèn de l'altre. So body is some kind of like a house, and the mind is the person living in the house. Diguéssim que el cos és la casa i la ment és l'habitant de la casa. So there is a relationship between our body and our mind. Hi ha una relació entre ells. And the relationship is like this: the body houses our mind, and the mind stay inside it. I està clar que el cos dona allotjament a la ment i la ment s'hi manté dintre.
So we live our life, and at one time our body cannot function as a house, proper house to our mind, and then the relationship cut. I el que passa és que al llarg de la vida aquest cos arriba un moment que ja no funciona, ja no pot allotjar el seu habitant i aquesta relació s'acaba. That is called death. Això és la mort. So for most of us it comes without control. I per la majoria de nosaltres això arriba sense cap mena de control. The relationship between our body and the mind cut without any control in our hand. La relació entre el cos i la ment s'acaba sense que hi hagi cap control per part nostra. Nobody want to die, no? So we die, we all die. Nosaltres suposem que ningú vol morir. So when the death is uncontrolled, and then probably the reincarnation is also uncontrolled. We don't know where we will go the next life. Quan la mort és sense control, la reencarnació també és sense control. I nosaltres no tenim ni idea d'on anirem a parar en aquest futur. So that is called like uncontrolled death, uncontrolled reincarnation. I això és la reencarnació i la mort sense control. And then people ask, oh, if I die and where I go, who determine where I go? I la gent dirà també, bueno, jo em moro i llavors ens vaig a parar a algun lloc i qui és el que decideix on vaig a parar? According to Buddhism, our karma determine. I d'acord amb el budisme, el que determina el lloc de reencarnació és el karma. So the karma determine where you go to your next life. El karma determina a on aniràs a parar a la pròxima vida. Again, the karma, there are normally two karma, present karma and the past karma. De karma hi ha de dues menes, el karma present i el karma antic, o karma del passat. So both present and the past karma determine where we will go. I els dos alhora són els que determinen on anirem a parar en aquesta reencarnació. So people know when they die, it is important to have a good mind when they're dying, because that good mind is a present karma. And then that present karma and the past karma together, they will give you a next reincarnation. So if you die with the anger, fear, attachment, these are not good mind. So we also have to take good care of the present karma. Llavors, el que les persones hem de tenir cura és de tenir un karma present, el karma actual, bo. Què vol dir això? Doncs estar en un estat que no hi hagi ansietat, que no hi hagin aferraments i que no hi hagin mals rotllos en general, no? Això és el que podem fer del present. I diguem, la suma d'aquest karma i el que tinguem del passat seran els que determinaran aquesta pròxima existència. So some people say like this, oh, I will lead a bad life, I don't care, you know, whether my action is good or bad, whether I harm others, whether I don't care, I just lead my life according to what I wishes. And at the time of death, I will generate a good mind and then I'll find a good rebirth. Some people think like this. Algunes persones tenen la idea de que poden portar una vida dissoluta i fer tot el que els doni la gana sense tenir en compte si fan mal amb qui sigui, només perquè tenen una vida absurda, però que a l'últim moment se'l portarà molt bé i acumularan un karma bo i això els conduirà a una reencarnació bona també. But the reality is, if you had lead a life in a non-virtuous way, in a not so good way, unwholesome way, then it is very unlikely to generate a good mind at the time of death. It's very unlikely. El que segur que és molt poc possible i molt poc probable és que un sigui capaç de generar una ment, o sigui, un estat, diguéssim, una mica com positiu si has portat una vida dedicada a la negativitat i a fer mal als altres. Okay, so now I will go briefly, before we go to the controlled reincarnation, I will go briefly how a person or a human naturally die and how they take rebirth, very briefly. Ara, molt breument, parlarem abans d'anar a la reencarnació, parlarem de com una persona mora i el que passa després. Okay. Normally people die through many ways. La gent normalment es mora de moltíssimes maneres.
like some kind of instant death. Instant death means you die by bomb blast or you die in a car accident. These are instant death. It's not natural death. Hi ha unes morts que no són naturals, morts instantànies, com per exemple que t'exploti una bomba o un accident de cotxe, morts repentines. So I talk about the natural death. Ara el que jo parlaré serà de morts natural. Okay, natural death is like you die naturally by illness and then slowly you die. I què és la mort que pot ser causada per malaltia o com sigui, però que tens una mort, diguem-ne, amb un temps, que te n'adones que et mores. So when a person die, it's like this. We have a physical body and the mind. Quan un se mora, tenim en compte que tenim un cos i una ment. And our physical body is made up of 4 elements. El nostre cos físic està fet de 4 elements. We call earth, És terra, water, aigua, fire, foc and the wind, i aire, or we call energy. que es diu també energia. In Tibetan we call lung. They translate into energy. I don't know if it's a good translation, but in Tibetan we call lung. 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 Okay. Lung seria la traducció o energia o aire. Okay. So therefore, the fire is. When I say fire, it does not mean like a burning fire. Okay. El foc, quan diem foc, l'element foc no vol dir el foc que crema. That fire is a really gross fire. El foc que crema és una cosa burda. Okay. So our body is made up of these 4 elements, basically. I el cos nostre està fet bàsicament d'aquests 4 elements. For example, the flesh, the solidness of the flesh is the earth element. La carn que toquem, la solidesa de la carn nostra, això és the earth element. L'element terra. And the flesh, it has some kind of liquidity, that is water. I la humitat dels líquids que tenim en el cos, això és aigua. It has a potential to generate heat, that is like a fire. Que la capacitat de generar escalfor que tenim, això és el foc. Okay. And then the wind or the lung is like, how should I say, our flesh has potency to kind of to be the basis of the consciousness to function. That is like an energy. Sí, la nostra substància té la capacitat de ser les bases de la nostra energia, no? I això seria una mica aquest últim element. So a person normally naturally die. All these elements they dissolve, one by one. Quan un es mora, aquests elements que hem dit es van dissolvent un darrere l'altre. So the first one is earth element dissolve. El primer que es dissol és l'element terra. When the earth element dissolve, there are many external signs. Quan l'element terra es dissol, hi ha molts elements externs que ho senyalen. You can go to a hospital and you can check, if you want to experiment, you can check by yourself. Sí, això se'n pot anar un a l'hospital i mirar-ho. But I will not go into the detail. No ens entrarem ara en molts detalls d'això. What is most important is the internal sign. El que és més important són els senyals interns. Because the external sign, they are not very helpful. Internal sign is helpful to you when you die. Els senyals exteriors no són res que et pugui ajudar quan et mores, són els senyals interiors els que t'ajuden. So when the earth element, for example, if somebody is dying and the earth element is dissolving, the internal sign is to his mind, appears a mirage-like appearance, like some kind of water, like. Quan un es mora i quan es comença a dissoldre l'element terra, a l'interior seu el que tens una visió com seria un miratge, no? Un espejismo en castellà. But many people they don't know, they don't know. Molta gent això no ho saben, potser veuen això però no saben què passa. But the Buddhist practitioner, they know, when this occurs to them, they know, now, earth is dissolving. Però quan un és un practicant budista, com que sap de què va, quan té aquesta visió ja sap el que està passant. So earth dissolve into water first, and now the water will dissolve into fire. La terra se dissol en l'aigua i el que ve després és que l'aigua es dissol en el foc. When the water dissolve into fire, the external sign there are many, but the internal sign is
is to your mind it appears like a smoke, you know. For example, in the room, if you put like a incense, the smoke goes, yeah. So that kind of appear to your Llavors, mind. la senyal que té un, la visió que té un, quan passa aquesta dissolució del segon element, és com fum. Imagineu un incenciari en una habitació que fumeja, doncs fum, el que veus. And then you know, oh, water is dissolving into fire. I quan un té aquesta visió, sap que el que passa és que el segon element se li està dissolvent. And the external sign is same, you know, people, you know, when they are dying, they all the, you know, the saliva, they all dried up, you know, they become like. Són coses que, per exemple, un que s'està morint, se li assequen les glàndules salivals, per exemple, seria un signe del mateix. There are many external, but I don't go into detail. Hi ha molts detalls exteriors, externs, però que no ens hi fixem en això. Then earth dissolve water, water into fire. Now the fire dissolve into wind. I el foc, finalment, el foc es desfà a el que és l'aire. When the fire dissolve, internally, the sign to your mind, you will see like this. For example, if I have this, I burn, and then when I burn this and then I put like this, there will be all the fire sparkling, yeah. That will come to your mind. El que assenyalava ara ell era, imagineu-se que això, una mica de palla l'encenem i la sacudim així. Aquest munt d'espurnes, aquest munt d'espurnetes que es veuen, és el que es veu en el moment que es dissol l'últim element. Not to your eye, because eye is not functioning. Yeah. When the earth dissolve, you no longer cannot see. Sí, penseu que ja no teniu ulls, perquè quan el primer element es dissol, una persona que es mora, el primer element es dissol, els ulls ja deixen de funcionar. Això és una percepció que tens des de l'interior. Yeah, to your mind, to your consciousness. La teva consciència té aquesta percepció. And then at that time, oh, now the Buddhist practitioner, they think, the fire is dissolving now. El practicant budista, quan té aquesta percepció, sap que se li està dissolvent el foc en l'aire. Now you will ask, what is the meaning of dissolving fire? What is the meaning of fire dissolving? I què vol dir això de dissoldre, exactament? Fire dissolve into wind does not mean that fire become wind. It's not like this. Fire dissolve into wind means the function of the fire to support the consciousness is gone. When that is gone, it is called fire dissolve. Aquesta no és una dissolució, és a dir, aquests elements que hem dit que es dissolen, no és que es dissolgui un element en el pròxim i es converteixi en el pròxim, sinó que aquest element deixa d'aguantar el que havia d'aguantar, deixa de tenir la funció que tenia i es converteix en el pròxim element. Okay, fire dissolve. And now the last is the wind dissolve. I quan l'aire, que és l'últim element, es dissol... But wind does not mean this wind, you know. This is the gross wind. Que no és això, l'aire no és un aire que nosaltres notem bufant. There are many subtle wind. És un aire molt més sutil. Subtle wind you cannot feel like this. Que és un aire que nosaltres no ho notaríem bufant. Subtle wind is a very strange thing. Anyway, I will not go into detail. Llavors és una mica delicat de parlar d'això, perquè és una miqueta estrany. But wind, or people translate into energy. So energy is a good term. So we say energy now, energy. És una bona paraula utilitzar energia per definir aquest vent sutil que estem intentant explicar. Okay. So the wind dissolve into consciousness. I aquest vent o aquesta energia es dissol en la consciència. And the internal sign is, before there was a fire like this, yeah? I la consciència interior d'això, la visió interior d'això, després de veure tot aquest munt d'espurnetes com una bengala, so these all the scattered fire, they all gather and becoming like a one very strong fire, like this candle. I el que fa és que totes aquestes espurnetes es reuneixen totes en un sol punt i fa com la flama una bonica flama d'una espelma. So it's come to your mind, okay? I això és el que tens com a percepció. So when the wind dissolve, that is the time when typically the world say the person is dead. Quan es dissol aquesta energia, aquest aire, i quan tenim aquesta visió, és el moment en què oficialment els éssers humans diem que aquella persona s'ha mort. Because breathing has stopped, heart stopped. Perquè ja s'ha parat la respiració i s'ha parat el ritme cardíac. Brain also, I think brain also not functioning. So I el cervell tampoc funciona. So at that time the physical body is almost is like finished. I podem dir pràcticament que en aquest moment, en aquest punt, el cos físic està acabat. But from the Buddhist point of view, especially Buddhist Tantric point of view, person is not dead yet.
Des del punt de vista budista, especialment des del punt de vista del budisme tàntric, la persona no està morta en aquest moment encara. And now comes the consciousness, because when this wind dissolves into consciousness, all the gross mind are dissolved, gone. El que ens ha passat, aquest punt en què dèiem que es dissolvia l'últim element i es convertia en consciència, ens quedem amb una consciència més subtil, la consciència més grollera que utilitzem normalment, aquesta també desapareix. For example, if your relatives are near you, you cannot recognize them. Ja seria que tu ja no coneixeries ningú, diríem. From your mind, okay? Eye is gone, but from the mind also you cannot recognize. Que tu ja no coneixeries, ja sabem que no tenim vista ni el cos no funciona, però la consciència tampoc reconeix els familiars. All the memory from this life, your family, your house, your country, everything is gone. Tota la memòria, tot el que era els nostres coneixements, tot això ja ha desaparegut. This gross consciousness is gone. Això és el que se'n diu la consciència més pesada, més grollera, diríem. No? And now comes the subtle consciousness. There are three, subtle consciousness. Ara ve la consciència subtil, que hi ha tres de consciències. La consciència que utilitzem normalment ja no en tenim, la consciència sutil. Because these consciousness are so subtle that they do not need brain to function. Són tan subtils que no necessiten cap classe de cervell per funcionar. For our normal mind, like to recognize your father, your parent, your house, you need a brain. You need a consciousness that must depend on the brain to recognize. Per a reconèixer la família, per a reconèixer les coses, la nostra consciència que fa aquesta feina necessita l'apoyo d'un cervell. But those consciousness, when the wind dissolves into consciousness, at that point, only the subtle consciousness is there. Al moment en què es dissol l'element de l'energia entre a la consciència, aquesta consciència que queda, que és una consciència subtil, aquesta no necessita res més. So the first consciousness is when the wind dissolves into consciousness, the first consciousness arises is a very, very subtle consciousness, very clear, very calm, very clear, but it cannot think it nothing. It's it is there is a consciousness, but it's just appearing kind of empty sky, like it's with a full of like a moonlight. It's not a real moonlight, but it's like a kind of white light. Llavors el que podríem explicar d'aquest punt, aquesta situació, la percepció que hi ha, no hi ha memòria, no hi ha res més que una mena de llum, que seria com una llum de la lluna, però com una llum blanca però no molt brillant, com una llum de lluna, més o menys. So when the person dies, when the regular person, they have no remembrance. So this mind comes, but they don't know. They don't remember what is there. Quan una persona, quan qualsevol de nosaltres mora, no té manera de donar-se'n d'aquestes coses. Això passa igualment, però no tenen manera de donar-se'n de què van passant aquests processos. For example, when we go to sleep, this white mind also comes, but we don't remember. Quan nosaltres anem a dormir, sempre que anem a dormir, aquesta mena de percepció de llum blanca cada dia passa, però no ens en recordem. Okay, we don't remember. But the Buddhist tantric practitioner, they, because of their training, when they are alive, they can recognize. When this mind comes, white appearing mind comes, they recognize, oh, so they can recognize. Llavors, la cosa està que quan un és un practicant de budisme, a base d'un entrenament especial, és capaç de veure aquesta llum i de recordar-se'n. Okay, now this white mind dissolve, and then another mind comes. It's more subtle than the white mind. We call red light mind. And then to that mind also, it cannot think, it cannot think. It's very subtle, but it appears like a sky full of kind of red light, like kind of red. I llavors aquesta consciència subtil que havíem dit que arribàvem a aquest punt, aquesta s'acaba dissolvent amb la ment encara més sutil, i aquesta consciència encara més sutil es manifesta en forma d'una mena d'espai semitransparent de llum vermella. És com veure un cel que fos d'un color vermell.
And then again this mind dissolves, and then another mind comes, which is like a complete, like a dark sky, black. We call black mind. I el que ve després d'això és el que se'n diu la ment negra, que és una visió absolutament negra. Ja no hi ha cap classe de color. So all these stay very, very little time. They don't stay too long. Tot això passa i no s'està gaire estona. És una cosa que va bastant de pressa. And then when this black mind dissolves, normally there are two parts, this, but I will not go. But anyway, the black mind dissolves, and then comes another mind. That is the most subtle mind. There is no subtler than that mind. Llavors, quan aquesta visió o aquesta situació de percepció de totalment negra es dissol, apareix la ment més subtil possible. Ja no hi ha res més subtil que això, ja no es va més enllà. El màxim de subtilitat. That mind cannot dissolve. Aquesta ment ja no es pot dissoldre. So that is the most subtle mind. Que se li diu la ment més subtil. And that is also the most precious mind. I que és la més preciosa. Everybody has it. Que tots tenim. But right now, we have it, but it's not like we don't have it, because it's not functioning. Tots la tenim, i tots però no en som conscients i a més no ens funciona. It is like this, okay? When you have a kind of fruit, like avocado, you peel all the layer, peel, and then you will come to the seed, the seed one. So when we die, our gross body, our gross consciousness, our eye, our ear, everything, they all dissolve, and comes to this mind. Fa un símil que és, pensem per exemple en un albocat, el nostre ésser, el cos, és com un albocat, que hi ha una pell dura i llavors hi ha tota una capa gruixuda, i diu, quan un es mora el que fa és que va perdent la pell primera i tota aquesta carn que hi ha per allà i al final queda només aquell os del mig. So that mind is called clear-eyed mind in Buddhist term. Aquesta ment que hem intentat descriure és el que se li diu la ment clarivident, o la llum clara, no sé com traduir-ho això, clarivident. And that mind is very subtle, very, very subtle, it's more subtle. És el més subtil. But it has a lot of powerful, but we cannot use it. És molt poderós aquesta ment, molt poderosa, però no la podem fer servir. And to that mind appear nothing, it's just empty. That mind is like it appearing kind of empty, because it is not thinking nothing, it's just empty, but there is no white, there is no red, there is no black, but it's complete empty and clear. Aquesta ment és difícil d'explicar perquè no hi ha res relacionat amb ella de pensament, de res intel·lectual, no hi ha sensació de res, i no hi ha color, ni blanc, ni vermell, ni negre, és com no color, no absolut. So that is the subtlest mind. It cannot dissolve into another subtle mind, because that is the subtlest mind. Aquesta és la ment més subtil de totes i que no es pot dissoldre amb cap més. And that mind is the one that goes to next life, reincarnation. I aquesta és la ment que se'n va parar a una altra vida, a la reencarnació. Your eye does not go to next life. Els ulls no van a cap puesto. In this life, you become so expert in computer, business, whatever, all this gross mind that knows about the computer, they also don't go. Sí, quan un adquireix grans coneixements i tu, per exemple, saps fer anar un ordinador i ets un expert en informàtica i tens una gran habilitat, tot això ho tens al teu cervell i ho saps fer, tot això tampoc se'n va cap a la pròxima vida. But they do lay down an imprint. Però sí que queda una imprompta amb aquesta llavoreta. So that's why if you are very, very expert in the computer now, maybe you die, you're born as another human being, maybe you can learn computer more easily. That's because of imprint. El que podem segurament dir que sigui un gran expert, per exemple, en computadores, quan aparegui una reencarnació humana, el més normal serà que prengui molta facilitat a fer anar un ordinador, més de lo normal. But the computer, the mind, the gross mind, which knows about the computer, that mind itself does not go to next life. That mind dissolves.
Però tinguem clar que aquesta ment, aquest cervell o aquesta memòria que era capaç de tot això, aquesta es dissol completament i no se'n va a cap lloc. So all the gross, all they dissolve to the subtlest clear light mind, and that goes to next life. Ja que volem sintetitzar és que tot s'acaba dissolvent i dissolvent i dissolvent en diferents elements cada vegada més subtils fins que arribem a la màxima subtilitat d'aquesta ment ultra superclara i això és el que fa el salt. So for the ordinary people, that clear light mind stay very little and then go to next life. Per la gent normal, per tots nosaltres, aquest estadi de percepció d'aquesta ment ultra clara és un instant i desapareix. But then because of that reason, when the regular people die, when they die means we confirm somebody is dead by pulse, by heartbeat, and then we say he's dead. So that means his wind element dissolved into consciousness. At that time we say he's dead. So we cremate it later, but not immediately, but it's okay because by that time, by we bring his body to the cemetery or whatever, at that time the clear light mind have already gone. Bé, el que es fa normalment amb la persona que es mora es verifica que no té pols, que no té activitat cerebral i que llavors ja se dissol l'element aire, ja se dissol amb la consciència, tot i que sabem que la ment aquesta més subtil encara és allí, amb el temps que hi ha entre que es prepara tot i es fan velatoris i se va parar amb una cremació o el que sigui i s'acaba enterrant aquesta persona o cremant-la, en la majoria dels casos la ment ja ha tingut temps d'anar-se'n. But as for the Buddhist practitioner, it is important not to do that because they can hold the clear light mind for a long time. És important aquí especificar que per un practicant de budista el temps que hi ha entre la suposada mort i l'enterrament, aquest és molt crític que es respecti un temps perquè aquesta gent està entrenada i la seva ment no se'n va tan de pressa. It's like this, in the Buddhist tradition, there are many different levels of practitioners. A la tradició budista hi ha molts diferents nivells de practicants. For example, some practitioner, really good one, really high one, they can activate the clear light mind before death. Now they can activate. I arribem a uns nivells molt alts de pràctica en què aquests personatges són capaços d'activar la seva ment ultra clara abans de morir-se. That's a very, very, very strange thing. És una cosa molt estranya. Because when that master, when he meditate, even though he's not dying, but his earth element dissolve. Fire, wind, everything dissolve. And when the wind dissolve, his meditation, his breathing stopped. Sí, és una cosa un pèl difícil d'entendre perquè un mestre meditador que sigui capaç de fer això, se li van dissolvent els elements i arriba un moment en què no respira, perquè aquell cos ja no ho necessita. So the person who is attending that master, he has to be careful. Sometimes we have to check, oh, there's no breathing. And then we have to check the stomach. Stomach is also not moving, not moving. That means he is having an authentic realization. I que quan un mestre està en aquesta situació se l'ha de vigilar bé i s'ha d'anar comprovant que la respiració i l'estómac, que no hi hagi cap moviment de l'estómac, per veure en quina situació realment està.